Bon dia a tots. El meu nom és Francisco Javier Piquer i vaig a llegir el Salm 54. Salva'm, o Déu, pel teu nom i fes-me justícia amb el teu poder. Escolta la meua pregària, o Déu. Inclina l'oïda a les paraules de la meua boca, perquè els estranys s'han alçat contra mi i els cruels han cercat la meua ànima. No han posat Déu davant d'ells. Selah. Heus aquí, Déu és el qui m'ajuda. El Senyor és amb els qui mantenen la meua ànima. Ell farà tornar el mal contra els meus enemics, destrueix-los amb la teua veritat. Voluntàriament t'oferiré sacrificis, donaré gràcies al teu nom, Javé, perquè ets bo, perquè ell m'ha alliberat de tota angoixa i els meus ulls han vist vençuts els meus enemics. Moltíssimes gràcies, salutacions des de València, una fraternal abraçada.